En el pol sud de la Terra, a la gèlida Antàrtida, acompanyat de Nils Olaf, els pingüins i els ossos polars, hi ha el telescopi més gran del món. Enterrat un quilòmetre sota el gel, no és un telescopi com te l'imagines. Avui parlem del cub de gel més bèstia i important de la ciència, el telescopi IceCube. Els telescopis a què estàs acostumat estan fets de vidre, com els miralls o com les lents. Capten la llum d'estrelles, planetes i galàxies per fer-ne imatges, bé sigui en una càmera o en el teu ull. De fet, si tens una ràdio FM a casa, això també és una mena de telescopi. Amb la seva antena capta ones de ràdio que són una forma més de llum. Si en lloc d'apuntar a los 40 principales apuntéssim a una galàxia llunyana, podríem convertir les ones de ràdio d'aquesta galàxia en color i a partir d'aquest color formar una imatge. Seria una imatge una mica decebedora, però una imatge de la filla de cap. Per exemple, els observatoris de ràdio aconseguirien imatges com aquesta. No te la posaries de fons de pantalla, però els seus colors ens pot donar informació molt interessant sobre la galàxia. De la mateixa manera, podem observar l'univers amb llums molt diferents. Rajos gamma, rajos X, ràdio... Ara està de moda el James Webb Space Telescope, que treballa amb llum infraroja, llum que els teus ulls no podrien veure. Tot això està molt bé. Però és una mica avorrit que sigui tot llum, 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 llum. I és que de l'espai ens arriben moltes coses més. Missatges d'alienígenes? No, malauradament. Ens arriben moltes més partícules. Coneixeu els protons? Estan a dins dels àtoms que ens formen a tots nosaltres. Us sonen? Doncs aquests protons també ens venen d'arreu de l'univers, tots solets, disparats a tota castanya contra el nostre planeta. La nostra atmosfera està sent constantment bombardejada per aquests protons i moltes coses més. S'anomenen els rajos còsmics. Quan aquests rajos arriben a l'atmosfera, foten un castanyot tan important contra els àtoms de l'atmosfera que creen un munt de partícules que surten disparades cap a la superfície de la Terra. Això és una dutxa constant, invisible i inofensiva, que ens està creuant tota l'estona. Entra per la boca, surt pel cul i no ens adonem. Això no ho digueu als conspiranoics, que es tornaran bojos. Però llum i protons no són les úniques partícules que ens arriben. Avui he vingut a parlar del meu llibre. També ens arriben unes partícules molt especials, els neutrins. Amb aquest nom tan cuqui, els neutrins són unes partícules molt, molt lleugeretes, molt ninja. Són partícules que no interactuen gens amb la matèria. Però a poc, cervellet, això què vol dir? Vol dir que un neutrí és capaç de creuar-se a la Terra sense ni adonar-se'n. O el Sol, què més dona? Atreveixen la matèria com si res. I això vol dir que ens poden arribar en línia recta des de l'altra punta de l'univers. Imagineu que poguéssim utilitzar els neutrins per saber què passa a l'altra punta de l'univers, allà on la llum no és capaç d'arribar. I què ens explicaran? Ara bé, com són tan ninjas, com interactuen tan poc amb la matèria, igual que travessen la Terra, travessen els nostres detectors. Ens és molt difícil aconseguir caçar un d'aquests neutrins. És molt difícil que deixin alguna senyal en el nostre detector. En conseqüència, són partícules molt i molt desconegudes. Afortunadament, de neutrins n'hi ha moltíssims. Per la punta del teu dit n'hi passen cada segon 65.000 milions. Encara que se'ns escapin la majoria, amb una mica de sort en pillarem algun. La manera d'intentar agafar-los és fer els nostres experiments enormes. Quan més grans siguin, més probabilitats de parar-ne algun. Un dels experiments més importants és el Superkamiokande del Japó. 5.000 tones i tones d'aigua, l'equivalent a 20 piscines olímpiques, envoltades de 13.000 sensors de llum, que cal entrar-hi en barca. Aquesta enormitat segueix sent minúscula al costat del detector de neutrins més gran del món, el telescopi IceCube. En català seria cub de gel. Ara entendreu per què. Fa un volum d'un quilòmetre cúbic. Per posar-te un context, serien 400 piscines olímpiques, o unes 40.000 milions de capibares. El telescopi IceCube està enterrat a un quilòmetre dins del gel de l'Antàrtida, que és cristal·lí i transparent com l'aigua. És un experiment molt intel·ligent i ben senzill. 86 cables pengen des de la superfície endins del gel, i cadascun té diferents detectors de llum, que donen un senyal elèctric quan reben llum. En total són 5.160 detectors, 5.160 càmeres de llum sota el gel.
Però quina llum han de detectar aquestes càmeres a un quilòmetre de profunditat? Amics i amigues, el secret està en la massa. Deixeu-me que us ho expliqui amb un avió supersònic. Quan un d'aquests supera la velocitat del so, uns 1.200 km/h, el que es genera és una ona de xoc. Potser n'heu sentit a parlar algun cop. Bàsicament, la velocitat de l'avió és tan alta que comprimeix l'aire al seu davant i aquesta pressió s'allibera amb una explosió molt abrupta de pressió i de so. Ha sigut perquè seguíssiu atents. Doncs, de fet, passa el mateix amb la llum. Quan la llum viatja a través d'un medi, com l'aigua o el gel, va una mica més lenta. Diríem que l'aigua o el gel l'aturen. En conseqüència, pot ser que hi hagi partícules que vagin més ràpides que la llum en aquell medi. Això no pot passar en el buit, on no hi ha ningú que pugui superar la llum. De la mateixa manera que amb el so, quan una partícula supera la velocitat de la llum en el medi, genera una ona de xoc lumínica. En concret, és una ona de llum de color blau, que s'anomena la llum Cherenkov. Això passa, per exemple, quan s'engega un reactor nuclear sota l'aigua. Això és el mateix que passa amb el nostre telescopi enterrat sota el gel. Per si t'has oblidat, recorda que tenim una immensitat d'aquestes partícules ninja, aquests neutrins, creuant la Terra tota l'estona. Encara que interactuïn poc, hi ha alguna possibilitat que algun d'aquests neutrins xoqui amb un àtom del gel. Si ho aconsegueix fer, la castanya que li fot és tan bèstia que és capaç de crear noves partícules a tota pastilla. Sí, crea noves partícules. La física quàntica fa coses bastant rares. Haurem de deixar això per un altre vídeo, disculpeu. Aquestes partícules aniran tan ràpides en el gel que podran superar-hi la velocitat de la llum. Aleshores, les partícules generaran una ona de xoc lumínica, aquesta llum blava. I el nostre telescopi estava equipat amb 50.000 detectors de llum que detectaran aquesta llum blava. Els detectors treballen de manera coordinada i seran capaços d'esbrinar quina ha sigut la trajectòria d'aquesta partícula. I a partir d'això, quina partícula ha sigut, quin neutrí havia vingut, quina energia portava aquest neutrí i, el més important, d'on venia. De la mateixa manera que un telescopi és capaç de fotografiar galàxies a través de la llum que ens emeten, el telescopi IceCube és capaç de trobar galàxies i qui sap què a través dels neutrins que ens emetin. La cosa guapíssima és que els neutrins arriben allà on la llum no pot. Ens podrien descobrir coses que ni tan sols coneixem ara perquè la llum no ens hi ha arribat. Per posar-vos un exemple, ens podrien ajudar a entendre l'interior de les supernoves, l'univers més antic o fins i tot les condicions salvatges en els nuclis de les galàxies més ferotges. Els neutrins són una finestra a nous descobriments. Però no us espereu imatges increïbles. Al setembre del 2017, 5 anys després que el telescopi IceCube s'engegués, va arribar un neutrí amb una energia de la parra, una bufetada còsmica. Va ser el primer de tots a detectar-ho. I IceCube va avisar a tota la resta de telescopis de llum que miressin en la direcció on ells havia vist el neutrí. I el que van trobar és un dels fenòmens més ferotges de l'univers, un blàser. Però el nostre pobre IceCube encara no és tan precís com la resta. Temps al temps. Tot això no són promeses de futur, és el present. Igual que les ones gravitacionals van suposar una revolució, estem iniciant una nova etapa de l'astronomia, utilitzant els neutrins com una nova manera de mirar l'univers. Són les primeres passes d'un camí que és apassionant, completament desconegut i que està meravellant a la comunitat científica, entre la qual m'incloc. Quins misteris són invisibles de la llum i només podrem veure amb aquests ulls del telescopi IceCube? Només el temps ho dirà. M'he cansat, estic rebentat, tinc ganes de descansar. Ja fa això. Mm.